Anem a conèixer quin és el vi que ens recomanen des de les bodegues Rosàs, perquè avui ens acompanya el Maria Rosàs. Moltes gràcies per haver vingut a Cuina de Prop, a estar amb nosaltres. Doncs mira, avui per maridar aquest carpaccio el que hem triat ha sigut un vi de l'Empordà, que és aquest que podeu veure aquí, que es diu Punt i a Part. És un vi, com he dit, és de l'Empordà i de la bodega és una bodega que es diu Vinyeta. Té la particularitat que cadascuna de les anyades que va traient, l'etiqueta és una vinyeta que si tu la vas corrent va canviant de forma. Mira, curiós. Sí. I el bo és que a part de ser curiós també és bo, o sigui, és un vi que realment està fet de Cabernet Sauvignon i Samsó, són varietats, és un vi jove i varietats més o menys potents que ens ajuden sobretot a lligar el que és la vinagreta aquesta de mostassa, que pot ser bastant imponent en aquest plat, no? Llavors nosaltres hem triat aquest vi bàsicament per això, és un vi que té una miqueta de barriga, que també ens ajuda a lligar el que és la carn amb la vinagreta de mostassa i que nosaltres creiem que pot anar molt bé per aquest plat. És un vi que nosaltres recomanem beure al voltant d'uns 14 graus perquè es pugui disfrutar. I això és tot. Bé, doncs ara quan el públic tasti el plat que ens ha preparat el Víctor, també tastaran el vi i a veure què ens diuen. Esperem que els agradi. Segur que sí. Gràcies.